A les portes del Nadal tornen els sortejos a Olot de la mà dels comerciants de la ciutat. Fins al 31 de desembre és possible participar a la campanya de l'Associació de Comerciants d'Olot i per Reis Regals de l'ACO, on es vol obsequiar als clients que compren el comerç de proximitat, concretament amb 2.000 euros que un únic guanyador podrà gastar als comerços adherits a la iniciativa i en només dues hores. Seguirem amb el mateix tipus de butlleta, un tipus clàssic de sorteig, que cada un que vagi a fer una compra doncs, en una botiga participant doncs, ampliarà una butlleta i la tirarà dins d'una urna que servirà per recollir-la doncs, el dia abans del sorteig. El sorteig tindrà lloc el proper dijous 2 de gener a les 12 del migdia a la seu de Dinàmic i serà el dia següent, divendres dia 3, quan el guanyador podrà gaudir del seu premi. Però aquesta no és l'única campanya dels comerciants de la ciutat i és que l'Associació de Placers ha engegat aquest Nadal el Tió t'omple el sarró, de manera que sortejaran 4 vals de 500 euros cadascun per gastar a la plaça Mercat. Els guanyadors tindran 3 mesos per bescanviar els vals i és possible participar-hi fins dissabte 4 de gener. El que volem també que totes les parades, les 21 parades que hi ha al mercat, podran omplir una butlleta amb la compra que facin cadascú amb les seves necessitats, vull dir que això som conscients que tothom compra per les seves necessitats i que puguin doncs, participar amb aquest regal que són uns 2.000 euros de producte. El sorteig tindrà lloc dimarts dia 7 a les 12 del migdia a la plaça Hospital davant el Mercat d'Olot.